Tractar de recompondre's després d'aquest col de la dana i tirar endavant és també l'objectiu de moltes companyies de teatre. Entre elles, Llapadú Produccions. El seu local va quedar pràcticament arrasat, però van decidir seguir endavant al costat de Rambleta amb la producció El agua de València. És un viatge escènic basat en les aventures de Lope de Vega a la València del segle d'or. Aquí veo yo a muchos valencianos. Pràcticament sense escenografia i amb el local arrasat per les inundacions. Llapadú Produccions fa front a la tragèdia de la millor manera, continuar amb la representació de l'Agua de València. Tot un acte de resiliència, esforç i espenta. Perquè creiem que el teatre és vida i encara que hem viscut una tragèdia, la vida continua. Voler tornar a la normalitat, de voler oferir a la gent un espai on poder tornar a somiar. I este somni es porta a la València del segle d'or, on un Lope de Vega exiliat de Castellà ens il·lustra sobre el nou art de fer comèdia. Un cachete valenciano, el poeta castellano, un sonoro cosco. És una comèdia musical sobre escriptors, sobre dones que volen escriure, també sobre dones poderoses. Escrita des de l'ara, però amb una profunda mirada cap al segle XVI, en un constant diàleg entre passat i present. Les músiques estan basades en cants tradicionals valencians. El compositor Panchi Vivó, per exemple, ha pegat un gir i són peces contemporànies. I tenim guinyos. Per exemple, pot aparèixer un repartidor de globo enmig d'esta València del segle XVI. De dijous a diumenge i fins a l'1 de setembre representa l'espai Rambleta de València. Una coquilla. Todo ello igual a lo que viste. I així sona Rebobinar. És el primer avanç del futur disc de La Fúmiga que veurà la llum